Eh, Hola, bon dia. Avui, avui vol parlar. Hola, bon día. Avui parlar. Ay, esto es muy difícil. No sé cómo empezar. No te preocupes, Sofía. Pots dir com bon dia a tothom. Avui parlaré sobre... Ok, gràcies. Bon dia a tothom. Avui parlaré... Vale. També parlaré sobre el coneixement. ¿Qué significa coneixement? No entiendo. Coneixement es como conocimiento en castellano. Ah, ok. Coneixement. Uf, no puedo, esto es muy difícil, no me sale. Sofía, no pasa res. Pots fer-ho, només et cal una mica de práctica. Y ya está. Tú no ves así, ¿verdad? ¿Cómo lo hiciste? Yo estoy como tú al principio. Sí, jo també em perdia molt, però fa uns mesos que parlo amb una noia que es diu Aleki y ella me ha ayudado muchísimo. ¿Qué? ¿Pero cómo te ayuda exactamente? No lo entiendo bien. ¿No se cansa cuando le haces muchas preguntas? Puedes preguntarle siempre, cuando quieras. Y calma, respira una mica. Y bueno, ella es muy paciente, te ayuda molt, no se cansa mai, pots preguntar-li el que vulguis. Fins i tot, després de la classe, li pots escriure i t'ajuda amb els dubtes. Quan vaig començar a aprendre català, sempre em sentia insegura i em feia por parlar-ho, perquè no sabia si aconseguiria o no. Però gràcies a l'Aiki he guanyat confiança i he millorat molt. Ella sempre m'anima i em corregeix a paciència i també em fa sentir que aprendre és possible. Com ara puc fer presentacions, exàmens i també puc parlar amb seguretat. I també m'ha ensenyat que fins i tot com a estrangera jo també puc parlar català. Doncs gràcies a l'Aiki, de tot cor. I ja està. Gràcies a tu, Aleki, per tota la paciència i ajuda. No hauria arribat tan lluny sense tu. I ara entenc que el català no és només una llengua. És una porta per connectar amb la cultura, amb la gent i sentir-me part d'aquí. Gràcies per la vostra atenció. Molt bé, Shazadi. Es nota que has guanyat molta confiança. Tens un 10.